Hola, soc Salut, de primer de primària del Col·legi Maria Auxiliadora, d'Algemesí. L'autor és Enric Lluch i la que fa els dibuixos és Anna Clariana. La protagonista és Maria, que li cau una dent i no la troba. I el llibre és de Bromera. Maria berena al pati de l'escola. Nota que li cau una dent. Fins ací ha arribat la meva recomanació. Adeu!